Hola, com anem? Avui us parlaré d'aquesta novel·la, Aigua avall, de Josep Maria Folch i Torres. És una novel·la molt interessant que ens explica la història d'amor impossible entre l'Agustí i la Roseta, dos obrers de Barcelona de principis de segle XX. I tots dos estan enamorats, però tots dos són diferents. L'Agustí és un ebenista, un noi jove que està conforme amb la seva feina, li agrada la seva feina, li agrada la seva manera de viure. És una persona doncs, que es deixa dur per la inèrcia de la societat, això que diríem aigua avall, es deixa portar per aquesta aigua avall, mentre que la Roseta, que és també una obrera, és una capçera, s'encarrega de fer capses, doncs resulta que és una persona doncs, tot el contrari. Ella no accepta aquesta situació de pobresa que representa ser obrera, vol canviar, vol millorar, vol transformar la societat i ella el que anhela doncs, és un futur doncs, amb un benestar econòmic i un reconeixement social més gran. És un personatge típicament modernista, d'aquells que vol la transformació de la societat, no? I fins i tot també la millora de la identitat individual. Aquesta novel·la va ser escrita en 1905, està escrita en ple moviment literari del modernisme. Pensem que Raimon Casellas havia publicat els seus subarèxtecs en 1902, i que Víctor Català publicaria Solitud el 1909. Aquests dos personatges, doncs, malgrat aquestes diferències, doncs, s'enamoren i estan a punt de casar-se quan ella canvia de decisió sobtadament perquè l'amo de la botiga on treballa doncs, diguem-ne, li fa una oferta de matrimoni molt més avantatjosa des del punt de vista econòmic i ella ho accepta. S'estima més renunciar a l'amor, diguem-ne, un amor veritable i apassionat de l'Agustí, que ella també s'estima, però malgrat això prefereix el benestar econòmic i es casa amb el senyor Gallard, que és l'amo de la botiga. A partir d'aquí, aquests dos personatges doncs, aniran canviant al llarg del que queda de la novel·la i veurem doncs, com l'Agustí creu que la Roseta l'estima, però que són els diners i aquesta burgesia doncs, que tot ho arregla amb els diners, doncs el que ha fet que fracassés doncs, la seva vida sentimental. No? I a partir d'aquí, l'Agustí deixa de ser un obrer masell per convertir-se en un obrer actiu, reivindicatiu i aleshores doncs, militant de la causa, diguem-ne, de la causa social a favor dels drets dels treballadors. La Roseta ara ja viu, s'ha retirat de treballar, ja no cal que treballi, viu confortablement, però s'avorreix i a més no encaixa amb la societat burgesa que representa doncs, el seu marit com a botiguer, les relacions que té, les amistats no li acaben d'agradar i comença a enyorar doncs, l'ambient on havia viscut sempre, l'ambient obrer, i també comença a enyorar l'Agustí. Tot això farà que la novel·la s'emboliqui. Hi haurà molts esdeveniments i moltes coses doncs, que aniran donant-li a la novel·la un rumb cada vegada més, diguem-ne, més melodramàtic. I és una novel·la doncs, que s'encaixa, com deia abans, molt bé amb les idees del modernisme i és una novel·la doncs, que està molt ben escrita, molt ben estructurada i trobem a un Josep Maria Folch i Torres jove que és un militant, diguem-ne, de la causa dels obrers i això ho reflecteix molt bé al llarg de tota la novel·la.
on es narra, per exemple, doncs, el moviment obrer, les, diguem-ne, les manifestacions que feien per reivindicar, doncs, una pujada de sou, les vagues, les càrregues cruels i salvatges de la Guàrdia Civil, sabre en mà. I a més també és una novel·la en la qual doncs, ens explica moltíssim l'ambient barceloní, diguem-ne, de principis de segle XX, sobretot l'ambient obrer, no? Doncs com vivien aquests obrers, com es divertien, com passaven els diumenges a la tarda. I a més també en contraposició ens explica doncs, la vida també del burgès, de la burgesia, no? Aquesta societat que Folch i Torres doncs, descriu com a hipòcrita, no? I que tot ho aconsegueix a partir doncs, dels diners. No? És a més, una novel·la on, per exemple, se'ns explica també la quotidianitat de la ciutat de Barcelona. Els escenaris s'ubiquen doncs, al paral·lel, a les rondes, diguem-ne, als barris típicament obrers de principis de segle XX. Ens explica també la quotidianitat d'aquests obrers, de com funcionava la botiga, una botiga qualsevol, un taller, i en aquest sentit és molt interessant. Trobo que llegir Aigua avall és altament recomanable. És una novel·la curta, es llegeix molt, molt ràpidament. Jo l'he llegit amb aquesta edició de Laia, de fa ja molts anys, però ara ja fa poc vam treure una edició Ara Llibres. També hi ha una versió en audiollibre molt ben dramatitzada. I vaja, és una novel·la doncs, que l'argument és molt, molt bonic i molt interessant. I a més, doncs, és això, és una lliçó també d'història directa de la Barcelona i de la Catalunya i del moviment obrer en general de principis de segle XX. Doncs res, doncs Aigua avall, llegiu aquesta novel·la i us ho passareu molt bé. Doncs vinga, bones lectures i fins aviat.